Per tant, el que volíem és que a través del Facebook vam demanar als nostres fans que ens expliquessin anècdotes en 4 ratlles de coses, experiències que havien tingut veient la sèrie. En una setmana van arribar 80 folis, tots de cada anècdota de 6-7 línies. Imagineu la quantitat d'anècdotes que tenien, no? I vam fer un recull i al final del llibre tota la gent, vam fer un recull d'experiències, casos com per exemple, aquí que recordi, doncs un noi que estava fent la mili i que l'havien posat arrestat amb un grup en aquella època que hi havia la mili, amb un grup d'altres amics. I quan estaven arrestats estaven en una sala, però tenien tele, i ells podien veure la tele. I una hora al dia els deixaven lliures, d'una manera, a la sala de jocs, no? Doncs l'hora que els deixaven lliures era l'hora que feien bola de drac. I van anar al capitania i van dir que, sisplau, preferien continuar estant arrestats que quedar-se lliures per poder veure bola de drac. Doncs, com anècdotes com aquesta, en tenim unes quantes i en el llibre estan incloses.